14 dies i 200, quasi 250 quilòmetres després. 234. 234, com us apunta en Jaume. Camins contra mentides arriba a la primera fita d'aquesta primera columna de quatre que s'han de fer. Estem amb en Jaume Bonet, que és portaveu de Jubilats per Mallorca, entitat organitzadora d'aquest event. M'agradaria que me'n fessis una valoració, un petit balanç de la que han estat aquests 14 darrers dies. Com esteu? Si heu complit els vostres objectius? Els objectius són molt ambiciosos per ser aconseguits amb una caminada. Hem aconseguit l'objectiu de posar-nos en marxa. L'important més que si arribes a aconseguir l'objectiu és que caminis cap a l'objectiu que vols. Sí, ens hem posat a caminar. És completament injust i colonialista que cap llengua tingui en el nostre territori un grau d'obligatorietat superior al grau d'obligatorietat de coneixement de la llengua pròpia dels autòctons. Això és així, malgrat que vulguin embullar fil també per aquest cantó. La diversitat lingüística del món és propietat de la humanitat. Tots aquells que des de posicionaments pseudo-progres neguen aquesta realitat, s'equivoquen. La crisi que patim ha estat planificada per arribar a la situació que ara hi ha. Els retalls que fan no són la manera de sortir de la crisi, són allò que se proposaven els qui varen planificar aquesta crisi des de fa molts anys. Si empezamos a creer que la fuerza está de nuestra parte, porque la verdad está de nuestra parte, pueden cambiar las cosas. Gandhi decía que solo una persona que se deja llevar por la regla de la verdad y de la misericordia se puede enfrentar a un imperio. Creo que las cosas han de fer així, així com l'esteu fent vosaltres, y que només amb una educació pública, de qualitat, gratuïta i laica, podrem arribar a formar ciutadans crítics, capaços d'enfrontar-se a les injustícies del present per conrear un futur millor. I vosaltres mos esteu donant el camí. Els nostres governants no volen una ciutadania crítica, ni lliure, ni forta, ni conscient, ni culta, ni activa. Fan tot el possible per acabar amb una per una en totes les conquestes socials que han costat tants i tants d'anys conquerir i mantenir. El que me sembla important, important no, el que m'apareix que mos toca molt és saber què hi ha darrere aquestes mentides. Hi ha que mos volen fer tristos, mos volen fer ignorants, mos volen llevar l'esperança. M'apareix que tots saben que hi ha mentides i que n'hi ha moltes, però lo important és que no mos arribin a llevar la dignitat com a persones. No poden consentir que un pocs controlin la major part de la riquesa mundial, mentre un milió de persones moren de gana. No volem una classe política inepta, interessada només en el bé propi. Reclamant persones preparades i honestes que vulguin dedicar 4 anys de la seva vida al servei de la comunitat. Esperem tenir tots els pobles informats al nostre costat i així poder dir que hem intentat deixar aquest món un poc millor de com el treballem. Bon vespre.